donem l'entrada a la doctora Núria Visa i ella ens parlarà de l'aproximació a les bases neurobiològiques dels trastorns de neurodesenvolupament. Per tant, gràcies, Núria, i quan tu vulguis. Hola a tots, bona tarda. Bueno, sí, jo hem preparat aquesta xerrada amb el doctor Paredes i, bueno, és una mica, les bases neurobiològiques són molt llargues i molt complexes i ho hem intentat fer, doncs, el més apte i més esquemàtic una mica per fer com una mica d'introducció sobre el tema. Llavors, per començar, doncs, no és una definició del que serien els trastorns d'aprenentatge, però sí és un concepte, no?, que és important tindre en compte en relació als trastorns de l'aprenentatge, que són unes condicions que es manifesten en les primeres etapes de la vida i que es caracteritzen per ser uns dèficits evolutius que produeixen alteracions en el funcionament acadèmic, però també personal, social i ocupacional d'aquestes persones, o sigui que afecta en global a diversos àmbits. Llavors, els trastorns d'aprenentatge estan inclosos dintre de la guia del DSM-5 i, en concret, estan dins del grup de trastorns del desenvolupament neurològic, no? Per això el curs s'englobe com a trastorns del neurodesenvolupament i de l'aprenentatge. Llavors, dins, donat que són alteracions en el desenvolupament i en la maduració del sistema nerviós central, doncs això acaba comportant aquestes dificultats que es manifesten en concret en l'aprenentatge escolar, ja sigui de la lectura, que és el que coneixem com la dislèxia, de l'expressió escrita, que és la disortografia, i del càlcul o de les matemàtiques, que seria la discalcúlia. Llavors, dins del DSM-5, doncs, els trastorns del neurodesenvolupament s'agrupen en 6 àrees del neurodesenvolupament, que són els que podeu veure aquí. Una mica això el que ha facilitat és establir un llenguatge comú amb un resum de signes i símptomes de cadascun dels trastorns, que després, juntament amb els estudis neuropsicològics que es fan, doncs, acaba conformant el diagnòstic. Els trastorns específics de l'aprenentatge són un subgrup dels 6 que estan dins dels trastorns del neurodesenvolupament i els 3 s'inclouen dins del mateix grup per 2 motius, perquè tenen una base genètica comuna, que està demostrada doncs, a través d'estudis, sobretot en bessons, i per les comorbiditats que hi ha entre ells. El trastorn de la lectura està molt associat a un trastorn de l'escriptura i inclús entre el 50 i el 70%, depèn una mica de les sèries, de les persones que tenen un trastorn en les matemàtiques també associen un trastorn de lectura. Una mica per dividir la xerrada, parlarem de què són i què impliquen els trastorns de l'aprenentatge. Després, una mica, farem una connexió entre el neurodesenvolupament i l'aprenentatge. El tercer punt seran les bases neurobiològiques de cadascun dels 3 trastorns específics de l'aprenentatge i, per acabar, uns punts en comú de tots els trastorns d'aprenentatge. Llavors, el primer punt de què són i què impliquen, doncs bé, els trastorns específics de l'aprenentatge són aquests 3 que hem dit, la dislèxia, la discalcúlia i la disgrafia o la disortografia. I després també hi ha una altra sèrie de trastorns que afecten en l'aprenentatge, com són el TDAH, el trastorn del desenvolupament del llenguatge o d'altres que es troben descrits. Comentar que els trastorns d'aprenentatge a nivell mundial afecten entre un 5 i un 15% dels nens escolaritzats. Inclús algunes sèries parlen de fins al 20%. I que aquest diagnòstic doncs es fa durant els primers anys d'escolarització, però els primers anys és molt baix aquest percentatge i a mesura que van passant els cursos doncs va augmentant el tant percent de nens diagnosticats amb trastorns d'aprenentatge. I una mica, si ens centrem el que seria aquí al nostre territori, doncs es va publicar un article al 2021 en el que parlava que un 18,4% dels nens a Catalunya presenten un trastorn del neurodesenvolupament i d'aquests un 10% correspon a un trastorn específic de l'aprenentatge. O sigui que és un tant percent també elevat aquí al nostre entorn. Comentar que els trastorns d'aprenentatge són una de les principals causes del baix rendiment escolar
per sobre d'altres causes com la discapacitat intel·lectual o els trastorns psicopatològics o nens que tenen malalties cròniques. I també comentar que els trastorns d'aprenentatge estan molt relacionats amb la taxa de fracàs escolar. A Espanya la taxa de fracàs escolar és al voltant del 16% i els trastorns d'aprenentatge influeixen en aquesta taxa. No és la principal causa, però està també molt relacionada. Per això és important tenir-ho en compte. Per tant, els trastorns d'aprenentatge són aquestes dificultats persistents en els aprenentatges instrumentals bàsics de la lectura, l'escriptura o les matemàtiques i que s'associa a dèficits específics en el processament eficaç de tota la informació. Tot això acaba comportant un rendiment acadèmic afectat i es considera rendiment acadèmic afectat o bé perquè es troba per sota de la mitjana per l'edat de cada nen o que per aconseguir nivells acceptables cal dedicar uns esforços extraordinaris a l'aprenentatge. Si parlem de la relació que hi ha amb el neurodesenvolupament, no? Doncs, tindre en compte que el neurodesenvolupament doncs, és el procés a través del qual el cervell madura, creix i adquireix les seves funcions i és un procés gradual a través de canvis anatòmics i funcionals. O sigui, no és constant, ja que els primers anys de vida és quan el cervell més creix i això es tradueix en que hi ha més canvis i més adquisicions, però d'altra banda també és el període més vulnerable. I és gradual doncs, perquè tot ha de passar unes etapes, no? Doncs no es pot córrer si primer no s'ha après a caminar o de vegades inclús cal desaprendre coses, cal perdre el reflex de prensió palmar que tenen els nadons per poder agafar objectes a partir de quan se fan una mica més grans. No? Per tant, el neurodesenvolupament en realitat és necessari per poder adquirir les funcions de la nostra espècie i per poder-nos adaptar al medi i a la supervivència. Aquest neurodesenvolupament ve marcat per tres coses més remarcables, que serien els períodes sensibles, els períodes crítics i la neuroplasticitat. Aquests dos períodes, els sensibles i els períodes crítics, és el que es coneix com les finestres d'oportunitat. Llavors, les finestres, tots dos períodes estan interrelacionats els uns amb els altres, inclús hi ha llocs que els descriuen com a la mateixa cosa. Llavors, els períodes crítics són els períodes de desenvolupament en què un aprenentatge o una capacitat es pot adquirir de la forma més efectiva possible. Com podeu veure a la primera gràfica, no? Alguns d'aquests aprenentatges són intervals més breus que apareixen durant els primers anys de vida i després d'altres s'allarguen fins i tot durant l'etapa adulta. Hi ha altres períodes crítics més importants, no? Que serien l'adquisició del circuit sensorial o el sensori, que comença a desenvolupar-se des d'abans del naixement i que completa la maturació al voltant dels 5 anys. Després està el llenguatge, que el període crític sol començar al voltant de l'any i és màxim als 5-6 anys, però tot i així, no? Després continuem desenvolupant totes les nostres capacitats lingüístiques durant tota la vida, però és necessari haver adquirit prèviament les bases del nostre idioma, que s'adquireixen sobretot en aquest període crític. I després estan les funcions cognitives superiors, que una mica doncs, és al voltant dels 6-7 anys, quan el raonament del nen abandona el pensament més màgic i comença a raonar amb la lògica dels adults i al voltant dels 12 doncs, ja apareix el pensament analític, la crítica i la reflexió. Tot i així, doncs, el perfeccionament de les nostres habilitats superiors continuaran tota la vida. I després està el període sensible, que és una finestra una mica més ampla i permet cert aprenentatge, no? I és possible, és el període en el que és possible incorporar noves habilitats i aquests períodes sensibles depenen en part de la capacitat de generar axons, no? I de la creació de noves sinapsis. I són durant tots aquests períodes anem adquirint noves habilitats. Tot això, tant el període crític com el període sensible, doncs en part està modulat també per la plasticitat neuronal que tenim tots nosaltres. Llavors, l'adquisició dels aprenentatges doncs, dependrà també tenint en compte de la interacció que hi ha del cervell amb l'ambient, o sigui, els estímuls externs al cervell a través dels sentits i la informació doncs, queda processada i emmagatzemada per poder ser utilitzada quan es necessiti. Quan hi ha alteracions en el desenvolupament i en la maduració del sistema nerviós, doncs això comportarà
una repercussió en l'adquisició dels aprenentatges, però també en la conducta social i en el perfil del funcionament neuropsicològic dels infants. I això implica, no, doncs, que els trastorns del neurodesenvolupament es poden manifestar com un trastorn de l'aprenentatge. I dins dels trastorns específics de l'aprenentatge ja hem dit que hi ha aquests tres. Hi pot haver una limitació en la lectura, una limitació en l'escriptura o una limitació en el càlcul. La lectura, doncs, engloba la precisió en la lectura de paraules, però també la fluïdesa en la lectura i la comprensió lectora. L'escriptura està determinada per la precisió en el lletreig, per la precisió en la gramàtica i per la claredat o l'organització de l'expressió escrita. I després el càlcul són els conceptes numèrics, la memorització de dades, la precisió i la fluïdesa en el càlcul i el raonament matemàtic precís. Aquí una mica, doncs ara passarem a comentar el que serien les bases neurobiològiques de cadascun dels tres trastorns, no? I doncs, com podeu veure, el nostre cervell, doncs, en cada zona del cervell és on es regula o on es produeixen les principals interaccions per al nostre desenvolupament. I llavors, quan hi ha una alteració en alguna zona més en concret, doncs és quan apareix el trastorn. Començarem parlant de la dislèxia. La dislèxia és de la que estan més descrites les bases neurobiològiques i de les que es coneix més tot, però també perquè és un dels trastorns més freqüents. Vindria a ser 4 de cada 5 trastorns d'aprenentatge. Llavors, la dislèxia té un origen genètic, és altament hereditària, es multiplica per 4 el risc de patir-la si hi ha història familiar i, a més, doncs, han descrit gens candidats, que són alguns d'ells són aquests, que intervenen en el desenvolupament cerebral i que en persones que estan afectes de dislèxia s'ha vist que tenen alguna alteració en aquests gens. Però cal tindre en compte també que els mecanismes neurobiològics implicats tot això són molt complexes i l'expressió també pot dependre de factors ambientals. Està descrit, doncs, que l'entorn lingüístic o la qualitat i la quantitat de les interaccions que hi ha en el context familiar, la importància que s'hi dona a la lectura a casa, la disponibilitat de materials de lectura o escriptura, inclús l'estatus socioeconòmic, doncs, són variables explicatives que poden potenciar o limitar el desenvolupament d'habilitats o bé protectores o bé compensatòries en pacients que ja tenen una base neurobiològica o una predisposició neurobiològica. Per tant, és tan important l'origen genètic com alhora l'ambiental, doncs, també intervé en la modulació, l'aparició o en el grau en què es pugui produir el trastorn. I una mica, doncs, la pròpia base neurobiològica té tres parts: la base biològica, que ara comentarem, la base cognitiva i la base conductual. Aquests tres punts és el que es repetirà en els tres trastorns i són les tres coses que conformen una mica la dislèxia. Doncs es coneix que ve determinada per anomalies en les asimetries esperades en certes regions del cervell, perquè hi ha una asimetria, tot es produeix en l'hemisferi esquerre, llavors s'han descrit alteracions sobretot en la regió parietoccipital, però també alteracions en la densitat de les fibres del cos callós, o en la mida, o en la distribució de cèl·lules del còrtex, i també malformacions corticals i subcorticals en determinades regions del cervell, que com una mica seria en aquests puntets, doncs serien el que les ectòpies, que són quan hi ha teixit cerebral fora del lloc que correspondria, i aquestes són les principals àrees implicades en l'aprenentatge de la lectura. Llavors, una mica per entendre la base biològica, no, doncs hem de conèixer com es realitza l'aprenentatge de la lectura en els nens, i tot això comença a través de la consciència fonològica, que es comença a partir una mica dels 4 anys, no, que és quan els nens, doncs, comencen a tenir el concepte del fonema, a aprendre a dir les lletres, no? I després una mica la consciència fonològica, doncs, es descriu com la capacitat de manipular els sons que contenen les paraules.
i des, igual que aprens a dir la D, doncs després aprendre a reconèixer, no, quina paraula comença per la D. I després ja més tard és quan es produeix la correspondència entre el fonema i el grafema per poder llegir i és quan començarà la ruta fonològica. Llavors, una vegada s'instaura la consciència fonològica, el procés normolector, doncs en un normolector normalment s'activen les regions posteriors de l'hemisferi esquerre per poder llegir, no? Llavors, aquí podeu veure les dues rutes, la ruta fonològica i la ruta lèxica. La ruta fonològica, que és la primera que s'adquireix, doncs l'entrada visual de la paraula va cap a la regió occipital i d'allí passarà cap al gir angular o la regió parietoccipital esquerra, que és la que està formada pel fonema. La constant exposició a aquests textos escrits doncs, acaba produint una automatització de la ruta que acabarà activant una ruta més ràpida que permetrà analitzar la paraula de forma global, que és la ruta lèxica, que és la que podeu veure. La ruta lèxica doncs, està al gir fusiforme i per activar-la doncs, també hi ha l'entrada visual de la paraula, passa al lòbul occipital i d'allí passa cap al lòbul temporal esquerre, on hi ha el gir fusiforme. Es realitza la identificació ortogràfica de la paraula i s'acaba arribant al significat. Doncs això permet adquirir l'ortografia de forma totalment passiva i identificar visualment les paraules de forma global. Què passa? Que pot haver dèficits, ja sigui o bé l'estructura o bé la funció d'aquesta red que hem explicat, i quan hi ha una alteració a nivell de la zona del gir temporal mig, doncs s'afecta l'anàlisi fonològica. Si és més en la zona del gir supramarginal, això afecta l'emmagatzematge i la recuperació dels codis fonològics i en d'altres persones, doncs, quan s'afecta l'àrea occipital o temporal esquerra, comporta un problema per processar automàticament la forma visual de les paraules. L'aprenentatge normal d'aquest llenguatge escrit doncs, és per l'activació conjunta de les àrees de la representació tant fonològica com ortogràfica, i aquesta coactivació s'ha vist que és més dèbil amb nens amb dislèxia i que la connexió entre elles és menor. Doncs, per tant, els nens amb dislèxia, quan veuen una paraula escrita, no poden evocar el seu so de forma automàtica i tampoc perceben els fonemes que poden evocar la imatge ortogràfica. I una mica, juntament amb això i amb aquestes alteracions, doncs, s'han associat amb errors en processos cognitius que impliquen un problema conductual. No? S'ha vist que hi ha baix rendiment per la consciència fonològica, també hi ha una alteració en la velocitat de nombrament, que doncs, això és el que comportaria sobretot dificultats per la velocitat i per la fluïdesa lectora, i també hi ha un dèficit en la memòria de treball verbal, que és la que modula les habilitats fonològiques i impedeix la retenció temporal de les seqüències de sons associades a les seqüències de les lletres. Per tant, una mica com a resum de les tres bases, no? En la dislèxia doncs, s'ha vist que hi ha els factors de risc genètic que conformen la base biològica, juntament també amb les anomalies perisilvianes més anatòmiques o funcionals a nivell de l'hemisferi esquerre, i això el que comporta és un dèficit fonològic que, juntament amb una alteració en la correspondència grafema-fonema, acaba comportant aquests problemes amb una velocitat de nombrament lenta, amb un dèficit en la memòria de treball, amb una pobra consciència fonològica i una lectura també alterada. I una mica això és el que conforma la base neurobiològica de la dislèxia. Per altra part, està la disortografia. La disortografia està en part unit, bastant unit amb el que hem comentat de la dislèxia, però és menys conegut. De disortografia n'hi ha dos tipus. La fonològica, que seria per omissions, per substitucions, per rotacions o per errors en enllaços a l'hora d'escriure, i la superficial, que seria per una alteració en les regles de l'ortografia, doncs quan s'afegeix un H quan no tocaria, substitució de la B per la B baixa, i quan es produeix un problema en les tres fases que componen que es necessiten per fer una composició escrita, ja sigui quan en la planificació, en la textualització i en la revisió, doncs això és el que acaba comportant les principals dificultats i la principal alteració per a l'aparició de la disortografia.
I per últim, doncs, la discalcúlia. Comentar de la discalcúlia que s'afecta, està descrita per igual en homes que en dones, no hi ha predominància de gènere, i que vindria a ser una carència innata en el sentit del número, similar al dèficit de consciència fonològica en els pacients amb dislèxia. Afecta entre un 3 i un 7% de la població, i el que hem comentat, no? Que el trastorn en les matemàtiques està molt associat amb el trastorn de lectura, fins a un 70% dels casos de comorbiditat, depenent de les sèries. També hi ha un origen genètic clar que multiplica fins a 10 la possibilitat de presentar-les i antecedents familiars, però en canvi en la discalcúlia encara no s'han identificat gens candidats, però sí que està en estudi i sí que hi ha algunes publicacions que parlen d'alteracions cromosòmiques que estan més relacionades en pacients que tenen discalcúlia, però sí que és curiós que determinats síndromes s'han associat més amb dificultats en les matemàtiques. Per exemple, en els pacients amb síndrome de Turner, doncs, aquests pacients tenen una comprensió del número adequada, però sí que hi ha errors, per exemple, en la solució de problemes complexos. En els pacients amb neurofibromatosis tipus 1, s'ha vist que hi ha deficiències en el càlcul i en la solució de problemes de text. I els pacients amb síndrome de Williams també tenen dificultats però associades amb dèficits visoespacials. Tots ells, també, no? La discalcúlia, doncs, també depèn en gran part dels factors ambientals, com hem comentat, amb la dislèxia. La base biològica, també més anatòmica, de la discalcúlia, hem de tindre en compte, o s'ha descrit, no? Que per poder utilitzar, per un bon ús de les matemàtiques, s'activen una sèrie de circuits cerebrals que es troben localitzats al lòbul temporal, que són els que podeu veure marcats amb els colors. I com podeu veure, hi ha dos codis o dos circuits, que serien el de la magnitud i el visual, que són bilaterals. En canvi, el verbal només es troba localitzat a l'hemisferi esquerre. Aquests tres codis, el codi de magnitud, no, és el que vindria a ser la quantitat, que és seria la capacitat de la representació analògica de les quantitats, no? Entendre la relació que hi ha entre mida i distància, la línia numèrica mental, l'estimació, no? Com les comparacions de les mesures, seria el que correspondria, que es troba localitzat en aquesta zona, el segment horitzontal del solc intraparietal. El codi verbal seria l'auditiu verbal. És una mica la representació verbal o els nombres com a conjunts de paraules, i doncs seria l'encarregat de processar les taules de multiplicar o sumes simples. I després està el codi visual, que el codi visual correspon a la representació de la forma aràbiga dels nombres, o sigui, és l'encarregat de controlar la lectura i l'escriptura dels nombres aràbics. Llavors, quan hi ha alguna disfunció localitzada al voltant del solc intraparietal, ja sigui per un dany neurològic o bé per un factor genètic, doncs és quan s'ha associat amb el desenvolupament de la dislèxia. I juntament amb això, no, també està la base cognitiva i la base conductual. S'ha associat que el dèficit d'atenció, doncs, a més, impedeix fer un ús d'estratègies ordenades i jerarquitzades, i això el que fa és que acaba provocant en aquests pacients, doncs, errors en el càlcul aritmètic, i alhora també dificultat per distingir entre la informació més o menys important que pot haver dins d'un problema. També ja s'associen dèficits en la inhibició, i això el que fa és que hi hagi errors per precipitació en les operacions matemàtiques. També hi ha una alteració en la memòria de treball i a llarg termini, i també s'han descrit dèficits en l'organització perceptivo-visual. O sigui, aquest concepte seria més, doncs, alteracions en les habilitats de distingir entre en el que seria figura-fons o l'orientació espacial. I això, doncs, acaba també comportant errors per la realització dels càlculs, omissió de números o rotacions en l'escriptura. O sigui, totes aquestes tres bases en la discalcúlia, doncs, conformarien i la unió de totes elles, doncs, comportaria la base neurobiològica de la discalcúlia. I ja
per acabar i per posar uns punts en comú de tots aquests trastorns d'aprenentatge, doncs cal tindre en compte que són unes dificultats que persisteixen tot i les intervencions que es facin en almenys alguna d'aquestes que ja enumerades. Persisteix o bé una lectura lenta o incorrecta de les paraules, una dificultat per comprendre el significat del que llegeixen, en l'ortografia o en l'expressió escrita, també en el sentit del número, en els fets numèrics i càlculs o en el raonament matemàtic. Que les habilitats matemàtiques estan afectades, estan per sota de l'esperat per l'edat cronològica i interfereixen en el rendiment, que tots ells s'inicien en l'edat escolar i cal tindre en compte que cap d'aquests trastorns s'explica per altres causes, que podria ser una discapacitat intel·lectual, un dèficit visual auditiu, un trastorn neurològic, algun trastorn psicosocial, bueno, qualsevol altra causa ha de quedar exclosa. I bé, moltes gràcies. Fins aquí tot. He intentat fer una mica un resum. És un tema bastant dens i bé, si teniu qualsevol pregunta, doncs la podeu fer.